Concentració a la plaça de l'Ajuntament de Figueres per expressar el rebuig a la sentència del Tribunal Suprem que inhabilita el president Quim Torra. L'alcaldessa Agnès Lladó ha llegit el manifest de l'Associació de Municipis per la Independència. Com deia, el món municipal no es pot quedar plegat de braços i callat davant d'una nova agressió com la que s'ha produït en el dia d'avui. També s'ha llegit el manifest unitari que s'ha pogut escoltar en totes les concentracions arreu del país des de les 7 de la tarda. Manifestem el nostre desacord amb la sentència que ve a sumar-se a la judicialització del conflicte polític que pateix Catalunya i, per tant, milers de catalans. I jo em pregunto, què ens cal a tots per anar junts a la una per tombar aquesta pedra? L'acte finalitzat amb els segadors i emplaçant els assistents el dia 1 d'octubre a les 8 del vespre a la plaça de l'Institut Ramon Muntaner.